Tots els nois es fan grans. Tots menys un, en Peter Pan. Un noi orgullós, tossut i molt, molt vanitós. Però també amb un bon cor. Viu lliure i despreocupat a mai més. Una illa petita i no gaire escampada, amb poca distància entre una aventura i una altra. Els seus habitants es disposen així. El capità Jack Garfi busca en Peter Pan. Els pirates busquen els nens perduts. Els pells roges busquen els pirates. Les bestioles busquen els pells roges. I en Peter Pan busca brega amb tots ells. Si mai voleu anar mai més, no us podeu perdre. Voleu fins la segona estrella a la dreta i tot recte sense parar fins al matí. Us ho vau perdre? I voleu tornar? Rebrot Teatre torna a l'Ateneu amb la increïble història de Peter Pan els dies 17 i 18 de gener. Venda anticipada d'entrades durant la Fira de Nadal els dies 6 i 7 de desembre. Per Nadal, regala cultura. Regala't Peter Pan.